Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. Ja coneixeu a la Bea Casanovas, advocada, experta en relacions humanes, experta en recursos humans, experta en teràpies i coaching i lideratge empresarial. Avui parlem de lideratge. Bé, per mi la concepció del que és una empresa o un projecte empresarial, més gran o més petit, és igual, al final parteix d'un projecte i sempre que no depengui d'una sola persona, sinó que faci falta més força. És un equip de treball que és una engranatge, un motor que al final treu un producte, que el producte s'ha de vendre, s'ha de cobrar, hi ha obligacions administratives i al final és tota una maquinària i un equip sense el qual no es pot crear. Llavors, tots els equips, entenc jo, necessiten un líder, necessiten un jefe, necessiten algú que els porti i els dirigeixi sobre els objectius que es marquen en els projectes i que marqui els objectius de cadascú perquè tot tingui sentit. Vull parlar d'això, de com és un líder, quines qualitats ha de tenir un líder. Un líder neix, un líder es fa. Jo poso un exemple molt personal, que jo tinc dos nenes, la meva nena gran, quan eren petites i li deies, et deia ella, vull una Fanta, després de demanar-la al bar, al cambrer, la Fanta, no s'atrevia i agafava la seva germana petita de la mà, anaven i li deia, demana una Fanta, i ella demanava la Fanta per ella. Amb el temps ja ha crescut, ja s'ha convertit en una altra persona, encara és estudiant, no arriba a aquest nivell de líder, però ha perdut tot això. Llavors jo crec que això és un procés que potser es neix, però també es pot aprendre? A veure, jo crec que amb el lideratge d'un mateix, amb el lideratge que totes les persones portem un líder a dintre. Probablement amb l'exemple aquest de la teva filla, el líder que portava a dintre era un líder silenciós. Segurament ella tenia una sèrie d'habilitats, potser no tant a nivell social com tenia l'altra filla teva, però tenia una sèrie d'habilitats que també la podien arribar a convertir en un líder. Moltes vegades el que no ens permet treure el nostre lideratge interior és aquella creença limitant de dir jo no seré capaç de. Quan això es treballa, és evident que això es poleix. Però això és la timidesa, o sigui, Clar, però és tenir por de... Classificar, tenir la idea que aquella persona que no és capaç de per si mateixa necessita d'una altra per demanar una Fanta, has dit una Fanta? Sí, he dit una Fanta, sí. No vol dir que sigui menys líder que una altra, vol dir que potser té una habilitat comunicativa, menys recursos que l'altra germana, que sí que la tenia en aquell moment. A veure, penso que totes les empreses necessiten d'algú que les pugui liderar, siguin grans o siguin petites, però també considero que cada una de les persones, nosaltres som líders de nosaltres mateixos. I m'explico. Quan a mi em ve un client que té una empresa, i ell vol desenvolupar la seva capacitat de lideratge, jo sempre parlo faig una diferenciació. Una cosa és el saber fer i l'altra cosa és el saber ser. Per mi, un bon líder ha de ser una persona que inspiri els altres. Evidentment. Un líder no és només una persona que sap fer, que per descomptat que ha de tenir aquestes habilitats. Ha de tenir coneixements, ha de tenir capacitats, capacitat d'empatia, capacitat de comunicació, ha de tenir recursos tècnics, ha de ser un bon tècnic a la vegada, ha de ser una persona amb visió estratègica, amb visió global. Bé, en podríem dir una infinitat, aquestes només són unes quantes. Això per mi seria el saber fer, i això es construeix a base de formació, a base de formar-te, i a base d'ensaio-error també, a base d'anar aprenent i d'anar-la pifiant. Sí, aquesta tècnica no m'ha funcionat amb aquest treballador, provo una altra manera de motivar-lo, busco altres fonts... Això seria, diguem-ne, el saber fer. Més enllà d'això, per mi hi ha un altre tipus de lideratge, que és el lideratge d'un mateix, el lideratge personal. Aquell que té clar qui és des dels seus valors, des de qui és com a persona, què és allò que valora i què és allò que sap fer.
és algú que té clar un propòsit. Sí? Propòsit, Un propòsit superior, és a dir, projecte. no només un objectiu i un projecte, sinó aquest objectiu i aquest projecte a on em porta a mi a nivell personal, què em donarà, quina serà, diguem-ne, La motivació, no. no és només la motivació, vull anar una miqueta més enllà. Amb què em nutrirà a mi, a nivell, ja diria, quasi espiritual. I no estic parlant de religió, et dic a nivell, aquella sensació interna de dir, tinc la sensació que he construït alguna cosa diferent en aquesta vida. I he portat el meu granet de sorra i a mi això em farà sentir bé. Bé. Sí? Bueno, una pregunta existencial que es fa molta gent, per què estic aquí, no? I què haig de fer? Exacte. Jo, com a empresari, jo que creo aquest projecte i el vull tirar endavant, què estic aportant al món, no? I després hi ha un altre tipus de lideratge que conviu amb els altres dos, que hauria de conviure per anar bé amb els altres dos, que és el líder coach, que jo parlo, que és aquell líder que és capaç de, amb la seva presència i amb la seva manera d'actuar, empoderant els altres, ser capaç de crear converses empoderadores, és aquell líder que creu en els seus treballadors, que creu que cada un d'ells té alguna cosa positiva de la que pot estirar del fil i es poden retroalimentar, sí? És aquell líder que té les 4 disposicions. Té la flexibilitat, l'obertura, o apertura, diem en castellà, la determinació i l'estabilitat. Sí? I des d'aquestes 4 disposicions, una persona, un líder, veu, mitjançant converses transformadores amb el seu equip, els empodera de manera que veu el millor de si mateixos. El millor de si mateix i el millor dels altres. No sé si m'explico. Sí, t'expliques. La tesi està clara. Al final és saber compartir i amb el que pots compartir aprendre tu quines són les necessitats dels altres i tractar els altres amb el respecte i amb la fermesa que cal per donar-los unes determinades ordres que han de seguir dintre del seu projecte i motivar-los perquè aquestes ordres surtin bé, perquè és un equip, no? I que la seva feina se sentin també satisfets en la mesura que estan aportant alguna cosa, no? I que la seva feina no és una feina horrible, no és una feina en la qual estan malgastant la seva vida, sinó que són part d'un projecte més gran. Exacte. Tenen clar quin és el seu propòsit. Jo crec que això és un punt de vista molt interessant. Jo som dels que penso i dels que dic que, com et deia al principi, que és una maquinària, no? I que la maquinària ha de funcionar. I aquesta maquinària podríem comparar-ho amb qualsevol equip de futbol, també. Al final tenim un equip de futbol en el qual hi ha una sèrie de jugadors, el que fa els gols és el que cobra més, el defensa algun cobrarà més, i després hi ha els del mig que cobren més o menys de manera diferent, però al final s'ajunten tots per fer un projecte, no? I també tenen un entrenador que és el líder, diguéssim, en aquest sentit. Per fer una imatge, com es compagina el ser líder d'un equip de persones diferents que també tenen remuneracions diferents per la seva formació, les seves coses, i quines són els problemes que hi poden haver, i diguéssim, jo us pagaré tots igual, no pot ser, no? No pot ser, però un líder no etiqueta. Un líder té clar que cadascú té l'equip que té i cada una de les persones de l'equip formen part d'aquest engranatge que entre tots construeixen alguna cosa que és molt més gran. Sí, però un li has de dir, a veure, escolta'm, la teva feina és exactament això, i només això. No facis ni més ni menys que això. Això és propi d'un líder? Jo penso que això queda implícit. Un líder pot dir-ho, pot dir-ho, és una manera de marcar límit, també. Però un líder també pot pensar, aquesta persona sap només fer això, i amb les habilitats i les aptituds que té, i la determinació que té aquesta persona, i les ganes i la motivació que té, m'està demanant de poder fer un pas més enllà, i jo considero que per aquí el puc motivar i li puc donar la formació perquè vagi cap amunt, i amb d'altres coses li he de posar el límit, li he de dir, mira, per fer aquesta tasca que tu consideres que podries fer, però que jo necessito un enginyer, i resulta que tu, per exemple, doncs no ets enginyer, i aleshores jo necessito un especialista, i l'altre et pot contestar, bé, doncs potser jo d'aquí 5 anys seré enginyer,
I aleshores tu t'ho pots pensar, però mentrestant necessites un enginyer, per tant no li pots oferir. Jo penso que un líder ha de saber posar límit, però es pot posar límit i es pot posar límit. És a dir, hi ha moltes maneres de posar límit. I un bon líder que no classifica la gent, que no les etiqueta, que no pensa que no tenen recursos, sinó que justament els éssers humans que estan allà en el seu equip estan plens de recursos, pot detectar i sap detectar quin és aquell recurs que aquella persona necessita. Recurs, per exemple, a nivell formatiu, a nivell de conversa, a nivell d'autoestima, i pot treure el millor de l'altre. I li pot oferir un camí que en un altre moment no ho tindria. I també li pot posar límit, i li pot posar límit amb carinyo. Sí, és el que en diem una mica terapèuticament posar límits amb amor. És un terme una miqueta així naïf, però és una manera de dir que no cal ser barroer. Llavors, des del teu punt de vista, per portar una empresa hi ha molta gent que pugui tenir unes grans aptituds creatives, unes aptituds d'innovar, una capacitat organitzativa sobre el paper molt bona. Però si no és líder, pot aprendre? Ha de buscar un soci líder? A veure, jo crec que cadascú ha de ser conscient de les seves habilitats. Si ell considera que no té el lideratge, aquesta és la seva creença que el limitarà per actuar com un bon líder. I aleshores potser sí que busqui algú que faci aquesta feina per ell. De totes maneres, jo penso que si un es capacita com a líder, es creu d'ell mateix que ho és, que té un lideratge, o que la seva funció és la de liderar aquella empresa, millor dit, s'ha de vestir de totes aquestes eines i recursos. Les eines a nivell estratègic i personal les haurà d'adquirir, si no les té. I les altres també. Les altres com es fa? A base de treball personal. Mira, jo et diré una cosa. No cal que un es pensi si és un líder o no és un líder. Un ha d'agafar, si té una empresa, tirar endavant i pensar que ho està fent el millor que pot, el millor que sap, i allà on no arriba ell, ser prou humil com per saber nutrir-se o demanar ajuda, com has dit tu, o nutrir-se d'altra gent, d'altres professionals que aportin aquest valor afegit a la seva empresa. Per exemple, a veure, un exemple, el Ferran Adrià, el número 1 de la cuina, durant molts anys, era un excel·lent cuiner, excel·lent, un tio creatiu a morir. Bé, però ell era prou humil com per saber que malgrat que ell va crear escola i era un crac amb el tema de la cuina, tot el tema de la difusió, de la comercialització, el cap de sala, ell no era cap de sala i cuiner i comercial. És que no pots fer de tot. És evident. Ell tenia una visió clara del negoci i va anar per allà. I això, penso que si una persona té una visió clara del seu negoci i desenvolupa les seves habilitats personals, estratègiques, i el seu saber ser, en el sentit de desenvolupar un lideratge coach, que dic jo, un líder en el que es dedica a empoderar també a la seva gent, es nutrirà de tota aquesta gent i la gent també ho agrairan. Jo crec que aquesta és una bona filosofia. Però això requereix molt d'esforç i sobretot requereix molta constància i no defallir. La cosa més dolorosa que hi ha és enfrontar-te amb les teves pròpies pors. I un líder, no ens enganyem, que és algú que està dalt de tot de la piràmide i que està molt sol. I les pors se les ha de passar molt sol, també, moltes vegades. I això fa por. I la por és la gran enemiga que les coses tirin endavant, per dir-ho d'una manera planera. És el que ens limita, ens atura. Et limita a vegades a tenir una mica de por, jo crec que no és dolent també, perquè t'ajuda a ser prudent, a no fer coses sense pensar o coses impulsives. La impulsivitat a vegades no és el més encertat. Sí, estic d'acord. I hi ha un cert nivell d'equilibri que s'ha de trobar en dir, sí, hi ha coses que
em superen, hi ha coses que em fan por, hi ha coses que no m'han d'impedir prendre decisions, però sí que haig de tenir un nivell de prudència. Sí, una cosa és prudència i l'altra cosa és no adonar-te que tens por. Quan tu tens por i te n'adones que tens por, pots dir, aquesta por a mi em fa ser prudent i això està bé, però aquesta por l'haig de superar per poder seguir endavant i que no em paralitzi. Sí? La por inconscient és el problema, com la falta de recursos a nivell inconscient. Quan dic de treballar-se a nivell personal, fer teràpia, fer un procés de coaching o el que faci falta, el que sigui, o una bona conversa amb un amic que realment et tingui efecte i que estiguin allà escoltant-te de debò, això també és tan valuós com fer un bon procés de teràpia. I un amic que sigui capaç de dir-te les coses pel seu nom, perquè a vegades no s'hi val l'amic que sigui sí, tu ets un tio fantàstic, has creat tot això i tal. No, jo crec que aquesta conversa la pots tenir molt fàcilment amb un terapeuta, potser no tant amb un amic. De fet, es diu que el coaching va néixer perquè la gent no sabem escoltar. Fem allò en les converses que quan un t'explica una cosa, l'altre diu, sí, saps què? Doncs a mi també. I aleshores, en realitat, tu no estàs escoltant a l'altre. Estàs explicant el teu. Un bon coach el que fa senzillament és escoltar-te i acompanyar-te en un camí de creixement. Res més. T'acompanya, no et dona solucions, no et dona receptes, no et diu què has de fer, però t'ajuda a sentir-te identificat amb qui ets tu. I quan tu trobes qui ets tu i fas conscient allò que t'està passant, és més fàcil de posar-hi remei o ampliar els teus recursos personals per fer front a aquella situació de dificultat que tens en un moment donat. A mi m'agradaria que em posessis una mica bé l'exemple, m'has donat de les 4 qualitats o habilitats que ha de tenir un líder, l'obertura, l'estabilitat, la flexibilitat i la determinació. La determinació i l'estabilitat, no sé, queden com una mica nebulosa. Quin seria un exemple d'una obertura? Que tingui una ment oberta que sigui capaç de rebre feedback i de saber-lo tornar amb empatia. Tens un exemple? Sí, per exemple, una persona que quan conversa amb una altra es tanca en si mateixa i no és capaç d'acceptar les opinions dels altres perquè no li agraden, aquesta persona no té aquella obertura necessària, no té aquell que diu, no, jo tinc raó i tu t'equivoques i no estic disposat a... Exacte, no està obert a rebre feedback ni a retroalimentar el seu propi equip o la persona amb la qui està parlant, amb la qui està conversant. És com que la conversa queda travada per la falta d'assertivitat i la falta d'empatia. No se sap posar en el lloc de l'altre i aleshores no es retroalimenta la conversa. Quan una persona té flexibilitat, aquesta seria una de les altres disposicions, el que és capaç d'aconseguir és de crear un context generador de converses transformadores, de converses que et portin a anar una miqueta més enllà, a marcar aquella diferència que crea la diferència. Com t'ho explicaria això? Genera el context adequat perquè la gent es relaxi el suficient, per dir-ho en termes senzills, perquè et puguin aportar i perquè tu també puguis aportar. I perquè a partir d'aquí es creï alguna cosa diferent. Perquè ja tots sabem que un pot pensar molt, però dos caps que pensen i que estan en comú i que conversen i que tenen feedback, aquí neixen coses noves, és el típic, allò que en diem del brainstorming, no? Sí. Doncs un líder que té aquesta flexibilitat li permetrà, aquesta disposició, la flexibilitat, crear aquest context. El de l'obertura, el de rebre feedback, el de la determinació, el de l'estabilitat, li dona l'oportunitat de fer present allò que està passant. És a dir, com validar que allò que tenim en aquests moments, allò que està passant en aquesta empresa, és real i és positiu o és negatiu i cal canviar-ho, o és positiu i amb això tirarem endavant. És com donar fermesa a la situació. I la determinació és aquella qualitat del líder que t'impulsa i que impulsa els altres també a fer alguna cosa més, anar endavant.
A fer alguna cosa més o motivar-lo. Sí. Jo ara estic recordant amb el que m'estàs dient, hi ha un programa a la televisió que es diu El jefe infiltrado. Ai, no l'he vist, tothom en parla. No l'has vist? Bueno, a veure, és un tema publicitari, al final l'empresa que van allà es publicita i sempre acaba donant un premi, diguéssim, als seus empleats. Però el que fa el jefe és disfressar-se i se'n va una setmana o no sé quants dies a treballar, a ajudar, a fer com si fos un aprenent, en un bar, en un restaurant, etc. I interactua, diguéssim, amb el seu treballador, que no el coneix, a vegades són empreses molt grans, amb molts treballadors, que és impossible tenir coneixement de tots aquells. I al final, quan ha acabat el seu stage d'infiltració, torna al seu despatx i els crida a tots que vinguin al seu despatx. Llavors, alguns els acaba dient, mira, escolta, m'has fet això, això i això, no m'ha agradat com has tractat aquest client, ets massa dura també, diu, jo com a aprenent ho he passat fatal, diu, perquè ningú m'ha tractat mai tan durament com tu, etc. Però després li acaba donant un premi i diu, en canvi tens altres qualitats, que són la qualitat de que m'agrada el teu compromís, m'agrada que vulguis fer, i llavors t'ofereixo una formació de lo que sigui, 3.000 euros perquè m'has explicat que tens uns problemes familiars i que l'empresa vol ajudar-te i tal, i alguns surten plorant, no? I entren al despatx i diu, ostres, que és el jefe, diu, em despedirà? Diu, què penses que faré ara? I diu, doncs espero que no em despedeixis, no? Clar, els hi dona un feedback positiu i suposo que pel que estàs dient els hi toca el més profund, no? Ho intenta. Clar, quan tu li dius a algú tu sí pots, tu ets capaç, la persona es creix. Tots necessitem la validació. És cert que hi ha caràcters que els hi sembla que no necessiten la validació dels altres, però no és cert. Tots necessitem algun tipus de validació, per dins de nosaltres mateixos o perquè algú altre t'ho reconegui. I quan el teu cap, el teu jefe, no? El jefe infiltrado, dius? Sí. El teu cap agafa i és capaç de dir-te les teves qualitats, clar, això toca la teva essència, toca qui ets tu. Sí. Bueno, és un sistema d'empoderament. Tu recomanes que de tant en tant perquè jo tinc la impressió, sobretot en les empreses no tan petites, sinó les que són una mica més grans i potser també les més petites, en què arriba un moment en el qual el jefe, el líder, té tanta feina, té tantes coses que fer, té que atendre 18 trucades, 70 mails al dia i a vegades és molt difícil acabar-ho delegant tot i hi ha una part que és que ja funcionin tu, que facin tal. Això és el dia a dia també, no? Com es supera això? Mira, moltes vegades el que passa és que la gent amb molta responsabilitat, l'urgent no els deixa fer l'important i no se n'adonen que l'important són les persones que treballen amb ell, que al cap i a la fi són qui configuren l'empresa són les persones, amb un líder, amb una persona que ha posat el capital, amb tot l'equip de persones que cada tècnic desenvolupa la seva feina, cada tècnic o cada administratiu o cada PO o cada el que sigui, però el líder no pot perdre de vista que l'important, el realment important, qui impulsa aquella empresa és qui la fa que cada dia sigui possible i això són les persones. I les persones necessitem mimos, necessitem que ens recordin i que ens diguin que sí que valem. Mira, podem fer un petit exercici pràctic? Sí, i tant. Sí? Vale. A veure, que em posaràs un compromís ara. Dispara. Bueno, a veure, si tu em vens i em dius jo vull adonar-me que si sóc un bon líder o no sóc un bon líder, jo el primer que faria seria confrontar-te amb la teva identitat. És a dir, intentaria que juguéssim, féssim un petit exercici per entendre quina és la teva identitat. Juguem. Juguem? Juguem. Vale. Formularia una pregunta. Pregunta. Digue'm dues coses que per tu siguin importants a la teva vida. Dues coses que per tu siguin realment importants a la teva vida. Personalment. Ara, per mi hi ha dues coses que són bàsiques. Una és la meva família, les meves filles. Es parlo d'ara, va haver una època que no en tenia. No, ara i aquí. I la segona cosa important per mi és la feina, és treballar. Les dues coses van juntes. Ok, ara m'has parlat dels teus valors.
Sí? Ara Sí, m'has en parlat certa manera, sí. dels teus valors. Sí. Ara m'agradaria que em diguessis, et formularé una altra pregunta, o millor dit, et formulo una altra pregunta, i et pregunto, digue'm, dues coses que saps fer. S'hi val tot. Dues coses que realment sàpigues fer. Si vols que et digui la veritat, em costa identificar, perquè jo penso que sé fer moltes coses, però no sé quines Això les és una faig. excusa patatera. Quines les sé fer millor que les altres? Sí, les primeres que et vinguin, dues coses que sàpigues fer. A veure, Suposant que en saps fer moltes, però quines et saps fer? jo crec que amb el temps sé comunicar bastant bé, sé explicar les coses, sé enfrontar-me a una sèrie de problemes i en el judici sóc capaç de donar una explicació convincent moltes vegades del que està passant i de quin és el meu punt de vista, encara que, com ho sabem, els advocats a vegades no podem dir tota la veritat, però sí, sóc capaç de tenir aquesta comunicació que m'ha costat molts anys. Per tant, ets un bon comunicador. Sí. A veure, digue tu, soc un bon comunicador. Soc un bon comunicador. Ok, sí senyor, què més? I senta't, xequeja't, com et sents dient a tu mateix soc un bon comunicador. Però digue-ho. Soc un bon comunicador. Correcte, ara. Em sento bé, d'això n'estic convençut que tinc que he après aquesta capacitat, no ho era des del principi. Encara millor, doncs. I la segona cosa que jo et diria que sé fer és, no sé si és que la sé fer o m'agrada fer, però a vegades sentar-me al sofà i veure una pel·li que m'agradi. Això és una de les coses que em preguntes, si sé o no sé. Ara digue'm, ara pensa, tanca els ulls i pensa en una persona de quan tu eres petit, que era més gran que tu i que recordis amb molt d'afecte. No me la diguis. Quines qualitats tenia? Puc obrir Què els és ulls? allò? Un moment, sí. Pots obrir els ulls. Què és allò que la feia tan especial per tu? Però sobretot, digue'm quines qualitats tenia. Tenia grans qualitats, la persona que jo recordo. Era una persona molt humil, era una persona que havia fet les coses amb molt d'esforç, que t'ho donava tot, absolutament generosa, molt prudent, i que amb les seves experiències vitals, o sigui, li costava de compartir. Li costava de compartir les coses que eren més importants. De fet, algunes no les compartia i les tenies que anar descobrint. Era una gran persona, però com tots, sempre han passat coses. Les qualitats. Les grans qualitats eren aquestes: humilitat, generositat i entrega. Ok, doncs et donaré una notícia. Ningú és capaç de reconèixer en un altre allò que no té un mateix. Per tant, jo et diré que a part dels teus valors primers que m'has dit, jo li afegiria l'empatia. Què més tenia aquesta persona? Sí, l'empatia, la generositat. La generositat, exacte. Com t'ho diria, la discreció. Ok. La fidelitat. La fidelitat, aquest ets tu. Aquest ets tu, perquè ningú és capaç de reconèixer en un altre allò que no té. Sí? Sí? M'estàs sorprenent. Estem parlant de tu i estem parlant de les teves qualitats, també com a líder. Un líder és qui és ell des d'allò que valora, allò que sap fer i també, òbviament, allò que està buscant millorar. I ara, si ens extenguéssim una miqueta més, el que faríem és coaching amb tot això. Sí? Amb totes aquestes... I pensaríem com podem posar una miqueta més de totes aquestes qualitats, sí? A la teva vida i a la teva professió, si és que l'objectiu del coaching fos com millorar la teva professió com a líder. Sí? Sí. T'ha agradat? M'ha agradat. Molt bé, doncs jo també espero que us hagi agradat a vosaltres. M'ha sorprès una mica, però m'ha agradat. Bé, si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te. Dóna-li la campaneta per rebre les notificacions dels propers vídeos. I deixa els comentaris que consideris convenients. Te'ls contestarem el més aviat possible.